Bona nit. Consternació mundial quan aquest matí, davant del mirall, m'he descobert una altra cana. Fora de la meva cara, Alfredo Pérez Rubalcaba s'ha mostrat avui indignat amb Carme Chacón. Rubalcaba considera que la seva rival aprofita el seu càrrec de ministre per promocionar-se com a candidata. Segons Rubalcaba, Chacón aprofita la presència dels F-18 espanyols a Líbia per vendre la seva imatge amb una subtil campanya subliminal. La ministra s'ha defensat dient que les acusacions són falses i que Rubalcaba és calb. Després de la seva inauguració a càrrec de Francisco Camps, el nou aeroport de Castelló ha començat a funcionar, tot i el petit inconvenient de no tenir conveni en cap companyia aèria. A més, Camps ha pronosticat que en el futur tots els aeroports s'apuntaran a la corrent Avió Free, nascuda a l'aeroport d'Alguaire. Vegin com, en aquest cas, els que aterren no són els avions, sinó els passatgers. Mira, un altre que aterra. El cas de l'aeroport sense avions no és l'únic. A Villarreal també han estrenat la biblioteca sense llibres. Deu ser per allò que diuen de que el saber no ocupa lugar. I a més, el PP valencià ja té a punt el seu nou projecte. Serà la primera presó sense reixes. D'aquesta manera, si algun dels imputats de les seves llistes ha d'anar a la presó, podrà sortir quan vulgui per assistir als plens. La imputació per corrupció a Paco Camps s'ha traduït en un augment de popularitat en les enquestes. No veia una cosa tan increïble des que vaig provar la meva laca ultraforta. El PSOE ha pres bona nota i ha decidit apostar a València per un candidat amb un historial més negre que el meu contorn d'ulls. Després de descartar altres noms de reconeguts delinqüents com el Dioni, Fèlix Millet o en Claudi de la Riera, sembla que els socialistes valencians ja han trobat el seu home. Algú amb un costat fosc bastant accentuat. Sí! Amunt, València! Junts dominarem tota la galàxia! Bueno, hasta Murcia lo menos. València! La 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 la. València! La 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 la. Última hora, després d'impugnar les llistes electorals de Sortu i Bildu, el PP ha decidit impugnar totes les paraules acabades en U. Aprofitin, doncs, a fer un sudoku, que tal com van les coses, aviat serà il·legal.